Fa uns 20 anys vaig venir a aquesta biblioteca a fer un treball i en aquest filmograma vaig trobar la notícia de la mort del meu avi i sincerament va ser molt impactant. Quan ens vam donar compte no teníem un duro per començar i van decidir que el millor que podíem fer era triar la biblioteca com a oficina. Gràcies a pintar este mural, pues he podido escribir un trocito de mi historia aquí en la biblioteca i aquí en la isla. En aquesta mateixa biblioteca, fa molt d'anys, vaig prendre una decisió molt important de la meva vida, que és ser professor de llengua castellana, que és el que he estat. Un dia vaig sentir l'impuls que havia de venir a aquesta biblioteca i gràcies a que vaig fer cas vaig aconseguir feina per un familiar meu i per jo. Gràcies a les biblioteques he pogut integrar-me més en la isla. He descobert coses molt interessants, com per exemple aquest llibre. També em va servir per trobar la pau interior. Gràcies a les biblioteques som lectora que som ara i fins i tot dono classes de literatura. Gràcies a totes les hores que he passat en aquesta biblioteca en busca d'inspiració, aconseguir y encontrar mi hueco y por fin hoy puedo tener mi libro entre mis manos. Fa 8 anys he perdut el meu mòbil a la biblioteca de Mahón. He anat a cercar-la i la tenia un noi. He trobat el meu amor gràcies a la biblioteca. A les biblioteques no només es llegeixen històries, també se n'escriuen. Viu la teva biblioteca i escriu la teva història.